com una moto i de mica en mica anant baixant revolucions, perquè el Girona també s'ha endullat, veiem aquesta passada cap enrere maquíssima. Del 24-14 al 31-30. I ara aquesta... 31. Dona moltes ajudes. I quan entra un jugador del Barça, es tanquen 2-3 jugadors. Això, evidentment, de ser lliure, jugadors exteriors, com hem vist, però després, si tens bon... el Barça no està defensant res. El temps mort ha entrat ja definitivament en aquesta segona meitat. Sí, ara sí que ho sembla. I el llançament i el triple, mira. I jo, fins i tot. No ha notat de primer. I tant que ho és. I tampoc el segon. Tampoc el segon, Billy, ha fallat aquí. I ara més, a sobre, ha badat. Molt bé, Girona. Està agradant perquè... Ha començat així, xano-xano, però ara aquí ha deixat anar una pilota estranya. Ell ho fa molt així perquè després... I després ha tornat a no baixar. Sí, demana temps mort Roger. I la... Jo crec que això, la primera encara, però la segona l'ha de portar a la banqueta, és obvi, és obvi. Acostuma a ficar-les, eh? El bloqueig i la continuació cap a fora, a una distància de Vasili que li agrada. Vila, Vila per Marcos, Marcos per Gellerup, Gellerup, Gellerup. Li ha dit que no tiri, que penetri, i és el que està fent. I mira, un tros de bàsquet. Li ha dit Salva Cans, no tiris, penetra. La cosa és molt clara, seran tirs lliures. Bona cistella de Gellerup. L'Oriol, que ha engegat la moto, però aquí Satoransky pensa que havia agafat molt bé la situació propera. Ara, tot d'una Girona, Girona atacant, la defensa del Barça sempre és una mica més difícil en el 5 contra 5. Ara s'ha de jugar de 3, 5 punts consecutius. Gellerup, oi? Girona que competirà.